I ara sí, el que vos proposo és tot una experiència apassionant, la de visualitzar un reportatge d'altura. Ens n'anem ara mateix a la capital de la Plana, a Castelló. El nostre company Enrique Tena s'ha proposat tirar-se d'un paracaigudes. Mirem-ho. Ivan, què tal? Molt bé. Castelló és un lloc perfecte per a fer aquest tipus d'activitat. És el millor, sí, però és el millor a nivell europeu i un dels millors a nivell mundial. Ivan, així arrencaria l'aventura. Així estem, sí senyor. O sigui, primer ens fiquem l'arnès i ja té una petita explicació de com serà el salt i ja comencem amb això. Quants metres podem arribar d'altura? 4.300 metres estem saltant ara mateix. O sigui, que vaig a fer un salt de més de 4 quilòmetres d'altura cara baix. Així és. I quina velocitat anem a agafar? Doncs aproximadament uns 200 km per hora durant la caiguda lliure. Vale, o sigui, cosa que jo m'havia fet en el cotxe, vaig a fer-la així avui. Anem a fer-la. Amb el cotxe no ho hauries d'haver fet, però No, sí, el cotxe no ho l'ha farem, ho farem. Vale, perfecte, vinga. Preparats estem, preparats. Y volar y volver a ser yo mismo de nuevo.